Començaríem amb un repertori de poemes que ens hem preparat. Després, una cosa nova que no ho hem fet mai, tindrem besadetes, petonets, talls.
he plorat, com mai no havia vist plorar. Què m'ha passat? Què m'ha passat? Per què he plorat? Per què he plorat? Per qui no havia de plorar? Ara em desperto al fons d'un pou. Veig que en el món la gent s'odia. I a la foscor tot es remou com si no fos la llum del dia. Per ells l'horror és important i tot és lluita i embestida. D'homes ferotges i inhumans, que no s'estimen ni la vida. En aquest món ple i sol, per enmig de l'odi i l'horror. Hi ha qui no es deixa arrossegar, hi ha qui no es creu aquesta farsa. Hi ha algú que per damunt del nou veig una llum al fons del nou. Què em fa tornar a començar a viure? Hi ha algú que lluita per ser lliure. Per què he plorat? Per què he plorat? Com mai no havia vist plorar. Què m'ha passat? Què m'ha passat? Per què he plorat? Per què he plorat? Per qui no havia de plorar. La rosa blanca té el nas tan gran que fa petons esquimal. Ai, ui. Molt bé, sí. Doncs el segon, miren al públic. En qui li vau fer les faves de bé? A Jaimito. I què li ha dit al Jaime? Un beso de Jaimito, dulce pero travieso, solo te dará uno porque es inquieto. ¿Por qué? Es inquieto. Muy bien, es inquieto. A tercer... Els artistes no l'estan en el públic, no no sé en el públic. A tercer, en qui han fet la roja d'ella? Jaimito. Una altra vegada. Què li heu dit? Petons per a tu, Jaimito, perquè ets el personatge més graciós. Petons simpàtics i divertits com tu, perquè no s'avorreixi ningú. Què vol dir? A quart, Jaimito? El Carpanta. Això ho hem canviat, un altre. A veure, què ens diu el Carpanta? Quina besadeta li heu fet? Molts petons, Carpanta, encara que no tinguis ni sostre ni manta. Sempre acabes treballant per menjar-te mentre va. Només avui et llenço petons per no atacar-te ni les dents ni la corbata de roig. Així que gaudeix els meus petons, perquè al igual que els teus oficis no duraran molt. Quan necessites calderons, recorda els meus petons. Molt bé. I quan es prepararan els porteu dos? Doncs cadascuna que faci la seva besadeta. En Peter Pan toca la flauta de pan. De finestra a finestra va trucant i amb la campaneta fins nunca jamás van volant. L'home i llop. Quan surt la lluna plena a les 12 de la nit, es sent un soroll. No era un llop qualsevol, era un home llop, amb dos queixals com dos dominics, uns vermells com dues llunes i un cabell despentinat, li sortien baves per la boca i era tan ferotge com un drac. I ara els més nens, també les besadetes, no? Pirates, que pirates. Carpanta, hermano, un petó desde el cor. Espero poderte invitar a un sopar en el que podem entrar. Gràcies per fer-me riure, m'has dibuixat un somriure. Jo beso Peter Pan i tots ens seguirem estimant. Al país de Malmès, a la vora del foc, enmig del bosc, cantarem i ballarem i el capità Garfi coneixerem. Jo beso Peter Pan i amb les seves peripècies molt bé m'ho estic passant. Allà una aventura plena d'emoció i sentiment viurem, ja que és un món diferent. Doncs tinc aquí una petita mostra en aquest moble, perquè aquesta dotació de llibres, que molt gentilment i agradablement estimó agraïda per part del centre, farà cap al fons de la biblioteca. I perquè veieu la sintonia entre centre, AMPE, famílies, pares, mestres, només vull donar gràcies a tots vosaltres per tot el que feu, venint, col·laborant i ajudant, i també m'agradaria donar una mica de protagonisme a l'AMPE perquè també parlés a les famílies. A veure, no us serviu per això, s'ho porten dolent i m'agrada que aneu programa. Digues 4 coses i acabem. Bueno, en representació de l'AMPA estem molt contents de poder col·laborar amb la Diada de Sant Jordi, tal com has dit, és el dia dels poemes, de les besadetes, de la literatura, de la cultura i també de l'amor. I estem encantats de col·laborar amb aquesta petita donació que dintre de que som una AMPA petita podem fer molt poques, no
podem fer massa coses, però també agrair a la resta de membres de Junta de l'AMPA tot el suport que ens donen i tirar endavant. I l'AMPA estarà sempre al vostre costat per el que necessitiu i espero que vosaltres també. I moltes gràcies per tot.